Benvingut a Can Pèl-roig. És una casa de pagès. La mare del Tano quan era gitano, però es pot saber per què pugeu vídeos ensenyant els mugrons? Hola, Jerry, com estàs, Bailet? La vostra germana m'ha explicat que us ha vist en pilota picada a les xarxes socials, però es pot saber en què penseu? No teniu pas vergonya, colla de brètols desgraciada! Mare, i què vols que hi fem? TikTok està de moda. Tu el més que gallis o aquest Nadal no faràs cagar el tió? Jerry, maco, queda't a dinar. Hi ha escudella i carn d'olla. Hòstia, pilotes! Que en són de bones, mare, m'encanten. Que t'he dit que no parlis amb la boca plena, collons! Perdó. Mare, on és el Tampax? El calaix del Satisfyer, filla. Whip, com va? Qui cardo-te, germano? No ho sé, noi. Té una galipàndria de can collons. Coronavirus, crec. Ah, Mariet! Hola, tiet! Com va, família? Collons, m'he fotut un fart de ballar sardanes que tinc el lumbago com per plantar calçots. Els meus pares són germans i estan casats entre ells. És una tradició de Can Pèl-roig. Mira'ns els cabells, no són pas fills del botanero. I doncs què, Qui collons ets, tu? Oh, sí, dispensi, sóc en Jerry. En Jerry Pòtol. Bon dia, tu. Molt bé, Doncs au. Molt bé, no sé qui collons ets. Fillets, què heu fet avui? Ui! Aviam. Doncs el que els teus fills fan és sortir al toc-toc aquest fent el carquinyoli challenge. Santa Gertrudis. I quants likes heu tingut? 500.000. Vull dir, a Can Pèl-roig ens prenem seriosament la república. Gràcies. I doncs, Jerry Pòtol, per conèixer-te una mica millor, digue'ns, què opines d'en Santiago Abascal? Middle, parlant de pàjaros. Un altre amb coronavirus. Vine aquí, Garza, vine aquí, fes el favor. Porta aquí, aviam. Hòstia, ens ha escrit en Puigdemont. Ens ha fet comanda per dur-li a Brussel·les. Llista d'embotits, oi? No sé on trobarem llardons. També vol sacallona, botifarra d'au i bull negre. S'ha begut un lloc on podem trobar tot això. El mercat medieval de Vic. Doncs au, comencem els preparatius. Agafem la cendra de la teva rebesàvia i au, cap endins, Però, pavila. mare, en Jerry mai ha cantat regató. Regató? Doncs ja l'ensenyaràs tu, cap de pastanaga. Vinga, carda-t'hi. Va, tros de panots amb càmeres, espavila. Vinga, vigila el cap. Agafa el que has d'agafar, ja ho saps. Vinga, carda-li cardallac. I els de més enrere, que això fot un pet com una gla. Ahora soy una chica mala. Vinga, veus que és fàcil? No has ni d'afinar, com a l'original. Pavila. Va, quatre ulls, collons. Vigila el front. Aviam si et fotràs una altra cicatriu. Sagato. Ara agafa la cendra de la rebesàvia Clotilde. Que fastigós. I ara canta el que has de cantar. La Rosalia... Què collons s'ha dit? És imbècil.